Imagines que els instituts valencians apostara per una alimentació saludable, sostenible i solidària? Doncs l'IES Enric Valor ja ho ha aconseguit amb el seu projecte Cantina S3, una aposta pel menjar saludable, sostenible i solidari. Una vegada finalitzat el tastam, on els alumnes van tindre un primer contacte amb nous sabors, era el torn de la comunitat educativa, pares i mares de l'alumnat i experts en nutricionisme i dietètica, els que havien de conèixer la nova cantina de l'institut. La comunitat valenciana, de les nostres característiques o similars, que són la gran majoria, 600, 700 alumnes, puga fer aquesta transició amb aquelles coses que funcionen i sobretot que no posen el peu en la mateixa pedra que li posem nosaltres i facilitar que aquesta transició sigui el més senzilla possible. La idea nostra és aquesta, per això estem intentant unir educació, salut, agricultura, comerç, val?